Qui som ara mateix és el resultat del conjunt de decisions que hem estat prenent durant tota la nostra vida. Mai t'has preguntat què hagués passat si haguessis escollit un camí diferent? Sé que no puc tornar enrere en el temps, però jo avui vull intentar un d'aquells camins que per por no vaig escollir. Avui faré justícia a aquella nena petita que sempre deia que volia ser artista. Avui provarem a ser il·lustradores. Últimament hi ha un tema en el qual hi estic pensant molt. Sílvia Plath deia a La campana de vidre que la vida és com una figuera, on cada branca sosté una figa que representa un camí, un futur, una vida possible. Com triar-ne una quan les possibilitats són infinites i el nostre temps finit? El problema és que mentre penses, la fruita es podreix i cau. Jo no vull que a la meva vida li passi el mateix, així que aquí estic. Benvinguts a la figuera. Hola, soc l'Anna, per qui no em conegui, soc creadora de contingut en català, matemàtica, il·lustradora i tantes etiquetes que al final no sé ja ni què dir quan em pregunten. Benvinguts a La Figuera. La Figuera és aquesta sèrie on provem diferents camins que per alguna cosa o altra no vaig escollir mai i dedicarem cada episodi a una mica imagina ser no sé què, com el joc de la DS. Imagina't que tens 100% de free will i pots fer el que vulguis. És a dir, potser avui em desperto i vull ser atleta. Nosaltres avui ens posarem en el paper d'una il·lustradora. El meu pla d'acció és ben senzill. Picar portes fins que algú em faci cas. Que dit així sembla molt fàcil, però acompanyeu-me perquè no ho ha sigut tant. El primer pas era escollir quin tipus d'il·lustradora m'agradaria ser, perquè clar, il·lustradora és que hi ha de tot. Pot ser concept artist, pot ser de revistes, de contes infantils. Llavors, en aquest primer episodi ens centrarem sobretot en il·lustració editorial. El primer pas, que vaig procrastinar una mica, la veritat, va ser buscar en quins medis m'agradaria col·laborar. Potser em vaig passar una setmana llegint diferents diaris per escollir quins anaven bé amb mi. Llavors, em vaig fer la meva plantilla de Notion, em vaig posar tots els quadradets amb tots els colorets, però al final acompanyeu-me perquè això no va servir de res, o sigui, vaig anar per intuïció total. Va haver-hi un cap de setmana que va donar la casualitat de que el meu nòvio se'n va anar a una fira a Bolonya un cap de setmana sencer, llavors jo tenia la casa lliure i en comptes de fer una festa, com hagués fet tothom, jo em vaig quedar tancada treballant. Això em va fer reflexionar molt en com decidim nosaltres com volem la vida que volem construir. És a dir, potser jo aquell cap de setmana podria haver quedat amb els amics, podria haver sortit, però jo vaig decidir quedar-me a casa i dibuixar i centrar-me en mi mateixa. Crec que a vegades la vida és una mica difícil fer aquest tipus de decisions, sobretot quan estàs treballant, no veus l'hora de que arribi el cap de setmana per poder descansar i en canvi arriba el cap de setmana i has de treballar encara més. Això ha estat una mica la dificultat que he tingut perquè tot em portava al contrari, no? De va, Anna, vine a fer unes birres, Anna, vine a aquesta discoteca, Anna, vine a dinar amb nosaltres, no sé què. I en canvi jo havia de dir que no perquè havia de treballar. I clar, jo li deia a la gent, no, és que he de treballar. I la gent deia, no, però si és dissabte, no, però si és diumenge, què fas treballant? Llavors aquesta ha estat una mica la decisió complicada d'aquest repte. Que la por que jo he tingut és la idea de sortir de la meva zona de confort, no? Perquè jo a la feina faig les meves hores, faig el que em diuen i tranquil·leta cap a casa. Però en canvi aquí t'has de buscar tu la vida. Crec que la il·lustració funciona al revés, no? Perquè jo estic acostumada que em vingui gent a LinkedIn i jo vagi contestant i llavors tinc feina. En canvi aquí has d'anar tu a picar les portes i dir hola, existeixo, hola, faig això, no sé què. Llavors, la dificultat de sortir de la zona de confort, bàsicament que si no trobes els clients adequats, doncs no pagues el lloguer aquest mes. En canvi, una feina normal, tu estàs tranquil·la, que potser un dia et trobes una mica malament, llavors no treballes tant, però no passa res, perquè a final de mes tindràs el salari igual. Jo m'estic prenent aquests primers vídeos una mica també com modalitat far. És a dir, em sento com que no puc estar centrada només a una cosa, perquè quan el far està apuntant sempre al mateix punt al mar, no sé, espera els altres vaixells, no?, que arriben. Llavors, jo estic atenta a altres oportunitats que em puguen sortir, altres camins, perquè clar, jo ara he obert aquesta porta de la il·lustració, però és que darrere d'aquesta porta de la il·lustració potser hi ha 1000 portes diferents, que és una mica el que ha passat, no? Jo ara he anat treballant en aquestes il·lustracions que anireu veient en pantalla, llavors hi ha il·lustracions centrades en revistes en concret, hi ha il·lustracions centrades en projectes de l'escola. Casualment, doncs, anaven bé també per aquest vídeo, llavors he aprofitat una mica. Ja està, només en aquest tipus d'il·lustracions, en veritat. Llavors, en aquest cap de setmana on no estava la meva parella, jo em vaig tancar a casa i em vaig posar a fer il·lustracions. La cosa és, la meva idea era, uau, faré 10 il·lustracions, he estat tota la setmana buscant les revistes que em quadraven,
vaig arribar a fer-ne només 3. Perquè per il·lustració trigo 4 hores. Faig 2 il·lustracions al dia i a fer les meves 8 hores de jornada laboral. I sí, segurament podria tornar-me boja i estar tot el dia dibuixant i no fer res més. Però és que arriba un punt que el cervell no donava més. O sigui, tu pots pensar, no, és que és només pintar i estar ja tranquil·la, no sé què, però hi ha una càrrega mental després. I és com que la creativitat s'acaba, és com una mica l'energia, no? No sempre podem estar donant. També necessites recarregar piles i recarregar energia perquè la creativitat surti de tu. És una mica el que he notat en aquest cap de setmana, que és no podia estar més de 2 o 3 hores seguides dibuixant sense parar i distreure'm. I al final, diumenge a la tarda, no vaig poder dibuixar perquè va sortir un pla, que em va semblar un planazo, que era anar al Pantheon a escoltar un concert de música clàssica. Llavors vaig haver d'anar-me'n de casa i no vaig fer més il·lustracions. I després vaig pensar que potser és una manera de procrastinar, també us ho dic, perquè jo ara ja tenia les il·lustracions i podia tirar cap endavant i començar a escriure a la gent. Però jo vaig pensar, quina vergonya, no només aparèixer amb una il·lustració, que pobra, no? I a més els estic dient que sóc il·lustradora o que sóc estudiant i veuen que només tinc una il·lustració que els he enviat a ells, llavors és com una mica... Hauria de fer un portfoli, no? I aquí és on entra la modalitat FAR, perquè jo aquí vaig començar a programar i jo l'especialització en matemàtiques era programació. Jo em vaig posar a programar, que era una mica vibe coding, us he de confessar, perquè clar, tampoc aquí ara sabem experts en tot. Però em vaig posar a fer vibe coding, a fer una pàgina web, vale? Jo no havia programat mai amb HTML i em va agradar molt, la veritat. O sigui, va ser molt divertit. La part de pensar la pàgina web, com la vull fer, quines il·lustracions vull afegir-hi. Clar, al final vaig trigar com una setmana a fer la pàgina web, però crec que ha quedat bastant xula. Teniu el link a descripció si voleu cotillejar una mica. Us recomano que la veieu des de l'ordinador, perquè des de l'ordinador he posat unes animacions que són ben cutes i en canvi des del mòbil és una mica limitat, la veritat. Aquí és on entra la modalitat FAR de ai, aquesta cosa també m'agrada, podria investigar una mica més, però en aquest vídeo ens estem centrant en l'il·lustració. Potser en un futur tindreu un episodi on intentarem ser programadores de pàgines web. Llavors, abans d'enviar el correu i contactar la gent, una altra manera de procrastinar, quina sorpresa, ha estat organitzar una mica el meu Instagram, perquè jo crec que l'Instagram d'art que ara tinc està molt centrat en la meva persona, és a dir, són els típics vídeos de... Bueno, tampoc són molt, els vídeos així, però imagineu-vos aquests vídeos de showing my art, no sé què, i trigo 5 segons a girar el full perquè així tingui l'atenció. No volem que la gent vegi el meu Instagram i vegi aquest tipus de vídeos. Que maja la nena, però aquí ara ens hem de centrar en l'art, ¿vale? Llavors, he reorganitzat una mica les meves xarxes socials amb les noves il·lustracions que he fet, algunes antigues, i he fet que tu entres al meu Instagram i vegis directament el que faig, no que vegis la meva cara de... Un cop arreglada la pàgina web, tocava escriure els correus. Llavors, la meva idea ha estat d'escriure els correus d'una manera una mica diferent. No en plan, hola, soc l'Anna, he fet aquesta il·lustració, t'envio el meu portfolio. Sinó he intentat com personalitzar-los tot, que sigui un correu de que puguin publicar a LinkedIn en plan, hem rebut aquest correu, que graciós, jajaja, saps? Aquest tipus d'humor, vale? Humor de LinkedIn. La gent que sigui d'empresa m'entendrà. Perquè jo volia ser una mica diferent, no? Ja posar el missatge que no sigui el títol del correu, portfolio il·lustradora. No, aquí ens hem currat els correus. Som creatives en tots els sentits. Si us interessa com he fet aquests correus, podrem fer un vídeo especialitzat sobre el tema. I ara, doncs, he enviat alguns correus, encara enviaré alguns altres i veurem si algú em respon. En el pròxim vídeo veurem els resultats de quanta gent que he contactat, quanta gent m'ha respost i veurem si aconsegueixo fer diners. D'això estaria molt bé, la veritat, per pagar el lloguer. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i que també aquests vídeos siguin una mica de que veieu tot el procés, no? De que no serà potser un canvi radical de uau, he fet 4 milions d'euros en una setmana, però jo crec que això és lo bonic, no? De normalitzar els camins difícils i els camins que potser no surten bé a la primera. I fins aquí el vídeo d'avui. Un besito. No sé. I fins aquí el vídeo d'avui. Vale, deixeu-me en els comentaris el vostre menjar preferit. A veure, necessitem engagement, vale, en aquest canal, perquè el català
Està patint. Va, tio, comenta alguna cosa aquí baix. Va, ves als comentaris. Comenta alguna cosa. No sé com acaba el vídeo. Adéu.